Atenció, veïns i veïnes. Avui a estes hores, més o menys, hauria d'estar arrencant des del partidor l'Alférez Ligero, Rafael Aracín. Com tots sabem, això no és possible, però com tenim la sort de que Rafael Aracín és veí nostre i està allà dalt, en aquest pis, i nosaltres som músics de la Unió Musical de Planes, que és la seva banda dels Ligeros, des de fa ja molts anys, hem pensat en recrear així en la hispanitat l'arrencar de l'Alférez. Endavant, l'Alférez Moro 2020. Vinga, Rafa, que portes tota la banda darrere. Thank you.
¡Visca Alfares! Home, Rafa, això és un toc. Era molt xulo de sorpresa per a tu. Bueno, i per tot de vint, suposo. Però en general se la mereixia el Alferes. Visca l'Alferes! Visca! Visca l'Alferes! Visca l'Alferes!